Ens queda la visió de l'Ismael, que és potser el que ha recorregut aquest camí des de la formació fins a l'ocupació més recentment de tots els que estem a la taula, no? I que m'agradaria saber una mica quines són els reptes que t'has trobat tu en aquest procés, no? I quin creus que hauria de ser potser el paper de l'estudiant en línia del que deia abans el professor Torres també, no? Una mica d'aquest empoderament de l'estudiant a l'hora de poder trobar aquesta flexibilitat per crear el seu currículum formatiu. Bon dia a tothom. Primer de tot, moltes gràcies per haver-me convidat. És un plaer tornar de nou a la facultat d'on vaig sortir fa poc, fa uns anys. I per un tema, en aquest cas, que et toca molt de prop, a tots els estudiants que ja deixen de ser estudiants i es van incorporant al món laboral. Llavors, aquí es parla del coneixement que es dona a la universitat i després que es confronta amb una realitat que ens trobem. Hi ha gent que en diferents competències no acaba o hi ha mancances, que has de tant per a la indústria. Sí, és cert que també aquí s'ha d'introduir a la gent que tu comentaves, Jordi, dels estudiants, també els estudiants que poden fer per ajudar en això. Llavors, jo el que he vist és que durant aquests anys hi ha necessitats per part dels estudiants de guanyar aquestes competències. I una manera de com ho han fet ràpidament és formant part d'associacions que mitjançant classes de parlar en públic, mentoratge, com utilitzar eines específiques de disseny gràfic, o que els han donat una ràpida resposta. Llavors, en això, incloure aquest tipus de formacions per part de la universitat potser porta un temps fins que s'interioritzin i es duin a terme, però ha la universitat de crear llaços més propers amb aquest tipus d'associacions de manera que d'una manera més opcional, no tan inclosa al currículum, ajudin a complementar aquesta vida estudiantil o no. Llavors aquesta és una part que jo veig molt, per aquestes necessitats que hi ha hagut, que no per tothom, perquè hi ha persones que venen i volen guanyar aquest coneixement, però, per exemple, també no volen desenvolupar aquest tipus d'altres competències. És a dir, no, jo no vull dedicar-me a la gestió de projectes, o jo no vull dedicar-me a parlar en públic, o jo no vull... Que són altres també ànims que, depenent de les persones, tenen o no. Però les altres persones que tenen aquest interès en desenvolupar aquestes competències, és a dir, qui se les dona? Llavors, aquí la universitat ha d'agafar un paper, podent donar resolent aquestes necessitats, mentrestant no es doni qui agafa, qui ha agafat aquest testimoni. I una de les maneres que jo he vist és formant part d'aquestes associacions, que no només inclouen estudiants, sinó també joves professionals, per tant veus el pas i les mancances que es troben, doncs quins programes estem dissenyant, ara a nivell europeu també, incloent altres associacions, per escoltar quines són les necessitats i poder treballar en resoldre aquestes. Llavors, és una manera, és una opció aquesta? No entenc. Òbviament la vida és un viatge on t'has d'anar formant cada dia, en línia del que deia el Ramon abans. La formació continuada l'has d'anar traient a tot arreu. Jo crec que el gran debat és el període formatiu que ens ofereix el reglat, les universitats, com podem adquirir al màxim els coneixements i competències que després requerirà de nosaltres l'entorn professional. Jo crec que avui hem parlat de diferents elements. Alguns hem posat de manifest també contradiccions del sistema, una mica com seleccionem els titulars en un entorn universitari, que de vegades no sempre es fa amb les seves capacitats docents, i això evidentment és un peix que es mossega la cua després. La pròpia rigidesa, i això els que esteu més vinculats a l'entorn universitari, dels currículums universitaris a canviar, a oferir aquests tracks amb un format una mica diferent, i que ens permetessin, com dèiem abans, transmetre les competències mentre ensenyem diferents disciplines. A mi m'agradaria també parlar una mica de com està, i tenint en compte això de la formació continuada, evolucionant l'entorn ocupador, no només el privat, sinó també l'entorn clínic, per exemple, amb l'impacte de les noves tecnologies, des del paper que té avui en dia tot el tema de gestió de dades, de la intel·ligència artificial, dels avenços en genòmica, però només per esmentar-ne alguns. Quin tipus de nitxos obre això? He parlat de l'àmbit clínic, abans he parlat dels models de negoci del sector privat. M'agradaria que qui vulgui de la taula parléssiu. Quin tipus de nitxos ens obren que no existien abans i com ens hi podem adaptar
amb el temps adequat, no? Allò que dèiem, el temps de reacció, no? Aquests canvis que provoca precisament els canvis en l'entorn ocupador, no? L'entorn clínic, que en el debat dels metges és un debat, no? Latent, no? De dir, molt bé, doncs, si entren les tecnologies, quins perfils hem de tenir els nous metges? N'han d'entendre o hem de formar-los més en l'àmbit de relació metge-pacient, que canvia totalment, això és un àmbit mèdic, però també en l'àmbit del paper dels biòlegs, dels bioenginyers, que tenen més coneixements tècnics en aquest espai, l'haurien de formar perquè encaixessin, perquè no hem parlat avui de treballar en equip, però en els equips que estan en els entorns clínics avui en dia, i de la mateixa manera en els sectors empresarials, quan cada vegada més estem veient que l'autoocupació creix i quines competències hauríem de tenir. He fet aquí una embolica que fa fort, però m'agradaria que comentéssiu els diferents que esteu a la taula. Bueno, si em permets, jo faré la via de l'emprenedoria per tocar un dels temes que comentes. Òbviament, emprendre és quelcom que s'ha de promoure des de tots els àmbits, i nosaltres estem molt dedicats a promoure aquesta emprenedoria i a donar suport a partir que algú té una idea, i allò que diuen les escoles de negocis, que una idea no val res, jo ho dic al revés, la idea és el principi de tot, però aquesta idea òbviament tendeix, si seguim una mica els processos d'innovació, respon a una necessitat, com l'hagis identificat, penses que comences a conceptualitzar una solució, després aquesta solució l'has de validar i després l'has de desenvolupar. En aquest camí, la multidisciplinaritat, una vegada més, és fonamental. Un dels projectes que vam fer a la Montse va ser dissenyar el D-Health Barcelona, i quan vam estar donant-li voltes i aplicant el biodesign que venia de Stanford, etc. Vam estar un any sencer dissenyant un programa on, si no el coneixeu, una sèrie d'alumnes se'n van als hospitals, estan identificant oportunitats vestits de bata blanca o de quiròfan, però aquells estudiants hi ha biòlegs, hi ha biotecnòlegs, hi ha advocats, hi ha enginyers, dissenyadors, hi ha de tot tipus. I aquest equip multidisciplinar es fica en un quiròfan o s'està en una consulta d'atenció primària, comença a identificar 300 necessitats, comencen a filtrar-les i validar-les, i a partir d'allà comencen a dissenyar si allò té el seu propi model de negoci, el comencen a validar, i d'aquest programa de vegades en quan surten empreses que es posen en marxa. Tot aquest procés hi ha un lideratge científic, hi ha un lideratge tècnic, hi ha un lideratge empresarial, hi ha de tot tipus de lideratge. La pregunta que jo deixaria aquí, o la qüestió és, per què aquests models de sortida laboral o d'autoocupabilitat no estan més promocionats des de o sigui, hi ha àmbits que vam dissenyar i que estan dintre d'un biodesign o del D-Health Barcelona o del de Stanford o el d'Israel que jo no dic que es traslladin a la universitat, el que dic és que es promoguin, el que es dic és que s'obri dintre i aquesta obertura és tan fàcil com invitar ponents de fora a que s'accegin una mica a l'aula i parlin d'altres disciplines o d'altres possibilitats que un pot tenir. Òbviament, emprendre quan un surt de la universitat és molt difícil perquè, entre altres coses, ningú vol posar els diners per la meva curva d'aprenentatge i llavors normalment m'haig de sumar a projectes d'altres. Però sí que el coneixement multidisciplinar, la capacitat de debatre, la capacitat de crear en equip, totes aquestes skills són fonamentals i crec que els científics, per experiència pròpia, ens costa, o els que jo contracto, els costa molt, passen 2 anys fins que aconsegueixen sortir d'aquella box que surten de la universitat com molt encasillats, no? I d'aquest encasillament obrir-lo i empènyer-los a fora i que comencin a obrir aquesta creativitat costa molt. Per tant, jo crec que en emprenedoria hi ha moltes coses per fer, òbviament, hi han d'haver programes públics, privats, han d'haver 1000 coses, però crec que la universitat pot jugar un paper introduint a l'aula l'existència d'altres variants que no sigui acabant fent recerca, que és molt lloable i necessària. Però també el científic té un paper en dirigir projectes científics i fer-los disponibles al mercat. I crec que aquesta part d'emprenedoria també hauria d'entrar a l'aula i no buscar ser empleat, no buscar està molt bé fer un MIR, està molt bé fer un BIR o un KIR o com es diguin, però també està bé pensar en com jo mateix
puc dinamitzar projectes i cada vegada veiem més gent jove fent-ho, no? Però tots veus que ha sigut una mica iniciativa pròpia, inquietud pròpia, post-grau. Però durant el grau no hi ha hagut aquesta... I crec que la universitat pot ajudar en aquest aspecte. Crec que l'àrea d'emprenedoria es podria fer molt. Per augmentar l'ocupabilitat. Bé, una mica comentant aquestes preguntes, jo insisteixo en el tema de que hem de pensar sempre en transciència, no? És a dir, en aquesta visió. Jo crec que aquí sí que nosaltres hi ha un recorregut molt important. Quan estem parlant de qualsevol tipus d'institució, d'intel·ligència artificial, d'òmiques, del que vulgueu, de computacional, no és un camp que fins ara nosaltres el veiem estrictament un camp mèdic. Avui dia no és un camp mèdic, és un camp que necessitem enginyers, que necessitem matemàtics, que necessitem gent versàtil. I per tant, gent amb la capacitat de fer això que tu dius, innovar. Perquè al final el que fas és innovar els processos. El que fas és innovar el sistema de diagnòstic a través d'algoritmes que et donarà una màquina. O aquesta mateixa màquina aprendrà i respondrà als algoritmes, però necessites gent de tot tipus. I el que no podem fer és que el metge vagi a buscar, o el biòleg, un informàtic, sinó que necessitem biòlegs que coneixen informàtica. Necessitem aquesta visió plana, perquè si no, jo crec que aquest repte no el continuarem. Hi ha també un element que generalment, estic parlant des de la visió dels instituts de recerca, perquè potser també tinc aquest biaix, però és, fem recerca i tenim capacitat de transferència, però no fem innovació. I aquí hi ha d'haver un repte de formar gent perquè faci innovació. I la innovació es fa fora de la universitat. I a vegades l'error és que confonem la transferència amb la innovació. I la innovació, precisament, hem de preparar gent perquè vagin a fer innovació. I aquest és un punt que també és feble. És feble, almenys, amb la formació que nosaltres hem donat fins ara. El futur, doncs, evidentment, queda molt obert. Jo crec que aquest és un repte que no hem sabut respondre. Però, bé, n'hi ha vosaltres. És que no sé com ho vols fer. Doncs Ja està, si no, és perfecte. fes-ho, perquè segurament no té res a veure amb el que em diràs. O sigui, No tenia que veure volia canviar de tema, sí. Jo volia fer un reforçament del que comentava l'Ismael, en la línia de que les universitats podem fer coses. De fet, hi ha bastantes facultats que ja tenen petites mostres amb petites assignatures de l'estil de perspectives professionals, temes d'aquests, i que ja es comencen a fer coses d'aquestes, d'una manera molt en comptagotes. Per exemple, en aquesta facultat tenim una assignatura que es diu perspectives professionals en diversos graus, es porten persones de fora, venen a explicar, però això és, utilitzant un terme biològic, probablement una fase premeiòtica, abans de la fecundació de l'òvul, del que hauria de ser. Per què? Perquè jo crec que hi ha diverses raons. Una, que evidentment la rigidesa acadèmica, i aquí, i no estic fet cap ironia, les agències d'avaluació de títols tenen un paper important perquè segons el que proposes igual et diuen que no és exactament i t'ho tiren enrere, o t'ho diuen que no t'ho tiren enrere, però etc. Això és un cantó. L'altre cantó també és cert que després de bastants anys de fer classe, com molts dels que estem aquí, si hem après alguna cosa és que els interessos dels estudiants des del punt de vista de plantejament vital és molt variable entre tots els que hi ha. I a més, que varia molt des del primer any fins quan acaben. Ismael, corregir-me si m'equivoco, en general, perquè a més va ser alumne meu i tenim una relació a prou confiança. M'equivoco si dic que en molts casos quan entreu a la universitat a fer una carrera, un grau de l'àmbit de les biociències, com probablement un altre, penseu una mica en la recerca, i després a mesura que aneu avançant us doneu compte que a part de la recerca, que de per si és complicada en aquest país, hi ha altres coses que poden permetre un desenvolupament acadèmic i professional igual o a vegades més satisfactori que la recerca? Pregunta directa. Sí, la veritat és que quan entres veus com un camí molt marcat, però que li manquen haver mostrat altres opcions, que també hi ha. Que aquesta manera que es fa, que ha de portar altres perfils, de mostrar altres sortides professionals, és bàsic, perquè s'ha de mostrar, i és quan ofereixes tot el ventall d'opcions i oportunitats que la gent pot seleccionar, quines hi ha, presentes. Llavors, com ho fem això?
per això ho plantejo, perquè aquí les universitats fem cosetes, però tenim més camp. Si no hi hagués potser massa rigidesa des del punt de vista de memòries, les que siguin per l'administració, això facilitaria per un cantó. I per l'altre cantó, tenint en compte que, torno a insistir, quan tu tens davant una cohort de 80 estudiants o de 70 d'un quart o d'un tercer d'un grau, allà hi ha molta variabilitat. Perquè des de la persona que això li pot anar bé, fins a la persona que senzillament vol fer un mateix doctorat i ja està, fins a la persona, si em permeteu ara l'expressió, que vol fer un BIR, si pot, acabar en l'hospital i després fer la seva vida per l'altre camí, que professionalment és totalment vàlid, lícit i enriquidor. Què intento dir amb això? Que aquesta disparitat del factor humà probablement disminueix que hi hagi una demanda massiva de cara a les autoritats acadèmiques de fer aquest tipus de coses. Perquè, clar, no tothom d'un mateix grau vol fer això. I també, com que hi ha factors econòmics que sabem que segons quines activitats acadèmiques, per raons purament de sostenibilitat del sistema, no es poden impartir si no tenen un nombre mínim d'estudiants, no estic posant excuses, estic plantejant una situació. Això no facilita. Per exemple, el tema de les pràctiques i del lideratge que ha sortit. En el Ministeri, i tots sabem aquella famosa frase que el paper lo aguanta todo, es va dissenyar com a obligatori un treball fi de grau. Clar, no és el mateix fer un treball fi de grau de filosofia etrusca, perquè ningú s'enfadi, que de biologia molecular del que vulguis. Perquè la pregunta és, qui suporta el cost econòmic perquè el treball de fi de grau d'una persona que està dissenyat, en teoria, i pensat per aquesta persona desenvolupi la seva capacitat de programació, d'aprenentatge, de plasmació i de lideratge, com ho financem? Perquè això no ve, i el degà de la Facultat de Biociències actual i l'anterior que estan allà, el doctor Josep Vendrell, són testimonis de les dificultats que hi ha en general, no tan sols en aquesta universitat, per subvencionar aquest tipus de feines. Per exemple, en aquesta universitat vam tenir que fer l'opció, com en altres llocs, que els treballs fi de grau, com que són obligatoris, per tant els ha de fer tothom, com discrimines, no pots discriminar, fem-ho teòric, que una miqueta aporta la possibilitat de guanyar aquestes competències, però òbviament és una reducció de treball pràctic, una reducció, etc. Intento dir, no estic fugint d'escola, que estic intentant dir que des de les universitats ja s'intenta fer el que es pot i segur que podem fer més. I també estic segur que al llarg dels anys ho anirem fent. Però també hem de una miqueta mirar al costat i ser capaços d'aquestes dificultats que posen pals a la roda a la innovació des del punt de vista procedimental en aquests conceptes, també ho hem de dir. Com que estem en aquest àmbit, jo ho dic. I com que estan aquí els personatges de l'ACU, també ho dic. Per això volia fer aquesta intervenció. No, perfecte. Perfecte, perquè lliga amb el que estem discutint a la taula. Jo no sé si obrir la taula, un torn de preguntes, veig alguna mà aixecada i en algun moment m'agradaria que l'ACU diguéssiu també alguna cosa, perquè estem parlant molt amb temes que van que adrecen l'estructura del sistema a nivell de flexibilització curricular entre diferents graus, canvi dels formats de com es fan les coses a nivell de grau, i no hem parlat de màsters, però també de com podien ser màsters que poden ser ja més professionalitzadors. Quin marge de maniobra tenim? Perquè jo crec que el diagnòstic el tenim bastant clar tots i estem tots d'acord. Llavors, com podem començar a aplicar teràpies, que jo crec que també ens posaríem d'acord en el tipus de teràpies, no? Però bueno, de moment hi ha gent amb la mà aixecada, si voleu anar pensant. Ostres, tota la gent de la sala, això és fantàstic. No sé, a classe ella no ha passa sigut la moltes primera. vegades. Ella ha sigut la primera, després ella, aquí i allà. Hola, bona tarda ja. El meu nom és Mercè Martí, soc vicedegana d'Alumnat i Ocupabilitat d'aquesta Facultat de Biociències. M'ha semblat i us vull agrair que hagueu escollit aquesta facultat per la seva realment trajectòria, crec, innovadora en el fet d'incorporar noves graus ja des de la llicenciatura. Jo vull fer, com a mi em toca l'alumnat i l'ocupabilitat, vull fer una mica de reflexió. Vull començar primer dient que tot això és un problema multifactorial. No ens podem només ni dir de la universitat, no podem parlar només de les emprenedories i dels ocupadors. Crec que això és un tema en el que tothom tenim la nostra responsabilitat. Llavors,
L'estudiant arriba aquí després de passar una primària en la qual té molt tipus, cada vegada més, d'estratègies de docència innovadores. Després acaba l'ESO amb un batxillerat que ha de tornar un altre cop a estudiar perquè, com han dit el company, hi ha un espau que li demanen una nota. I una nota que només s'avalua a través de fer un examen en continguts. Per tant, retrocedim. Arriben els nostres estudiants aquí i són estudiants que, en principi, tampoc moltes vegades saben quines possibilitats laborals tenen. Això nosaltres ens ho hem trobat amb els alumnes de biomèdiques, per exemple. Són uns estudiants que arriben aquí amb un 12 i pico de nota de tall i la major part d'ells venen per fer recerca. Es troben amb uns professors preocupats per ells perquè sabem que les beques són minses i que l'única manera d'aconseguir una beca o la major part de beques s'aconsegueixen per nota i per expedient acadèmic. Llavors, la seva pressió ja des del moment zero, quan s'entra aquí, en una de les coses que podria ser les que ells veuen, perquè no biociències, i després entraré amb la dualitat de poder fer altres coses com el doctor, d'anar a gestió, però ells entren sabent que un biòleg, un zoòleg, un botànic és treballar amb allò que es formarà. Llavors el primer que es troben és amb uns professors que els diuen compte que si vols dedicar-te a això has d'estudiar i treure un expedient acadèmic molt alt. Clar, per tant, el primer que fan ells és intentar estudiar molt i després van veient que potser no poden assolir això, que els agraden altres coses perquè també es van fent grans aquí. I aquí és on nosaltres fallem com a professors. Per què? Perquè nosaltres som professors grans. Aquí tenim un problema de tenir professors joves i que aquesta innovació i aquesta vida ens la donguin professors que vinguin de fora. Nosaltres som vells i això és una realitat. I només uns quants usem, sí, Jordi, sí, som grans. I alguns de nosaltres usem el Twitter, usem Instagram i l'altres no. I això és una realitat, la connexió amb els nostres estudiants. Això és com jo ho veig i és una opinió completament meva i per el que veig. Llavors, el professor, que és l'altre element del qual jo vull parlar, és un professor gran, però per altre que l'han escollit, com deia el company, per els seus mèrits acadèmics. Menys per les seves dots docents i ja molt menys per altres possibilitats com poden ser quins interessos tu tens amb la gestió, amb la docència. Recordem que la docència era una de les coses menors que al final el llicenciat podia fer. De fet, era una de les coses menors. Per tant, és a dir, a l'entorn acadèmic també, diguem-ne, som poc, visualitzem poc altres coses i de vegades les considerem menors, quan ara és el canvi. Per això es necessita també gent més jove. Finalment, els ocupadors, potser moltes vegades em sorprèn el del PowerPoint perquè nosaltres ens matxaquem amb el del PowerPoint, potser són altres tipus d'estudiants. Per tant, jo faig una reivindicació amb el del PowerPoint perquè m'he quedat tiesa quan he sentit això. Jo crec que els nostres estudiants potser no surten amb una formació transversal adequada. I aquí és on crec jo que el sistema és rígid, perquè nosaltres no podem agafar i donar, si no recordo malament, opció a optativitat d'altres carreres, perquè nosaltres estem en un campus excepcional i meravellós perquè això pugui ser. Nosaltres hauríem de ser la universitat model per això, però després resulta que els nostres estudiants no poden agafar i potser fer altres optatives en altres àmbits. Han de llavors passar al màster i aquí, a vegades al màster, depenent si tu no tens algunes altres, jo què sé, hi ha poques places i potser no tothom pot arribar, a no ser que el faci no oficial i hagi de pagar per fer un màster d'altres opcions més transversals. Per tant, jo crec que
potser aquesta manca dels nostres estudiants ve per penso jo que tots ens hem de mirar el GEP i això. I finalment intentarem fer els vostres consells i portar aquí gent de diferents. Per tant, jo convido el senyor Trilla a que vingui aquí a donar-nos una xerrada als nostres estudiants amb aquesta obertura de ment per poder oferir una primera sessió pels nostres estudiants en aquest sentit. Gràcies. Moltes gràcies. Jo només veient la situació, no? I veient que des de fa anys ens trobem en un ecosistema que es va repetint, no? Aquestes situacions i possibilitats de creativitat amb altres graus, amb altres crèdits, és a dir, tota aquesta opcions que hi ha, tota aquesta variabilitat d'opcions que es poden crear. No sé, jo en el meu temps lliure jo m'ofereixo voluntàriament per poder ajudar en el que sigui que això pugui crear-se una sinergia i que es puguin crear aquestes possibilitats, perquè hi ha, els calaixos estan, només s'han d'obrir i crear aquestes col·laboracions, o que realment no siguin coses rígides, com parlaven, sinó que es puguin crear aquest tipus de variabilitat. Espera, que hi ha unes quantes paraules. Bueno, si és per al·legacions, si vols 30 segons... Només un comentari. No, vull dir que si vols contestar-li amb ell, dic per no perdre el fil. Calaixos existeixen. El problema és que ens trobem en un sistema molt rígid, que l'alumne ve, fa un grau, ha de treure bona nota, llavors del grau surt al màster i fer cursos, fer petites pastilles, fer petites... Sortir d'això, l'alumne ho fa de gratis, ho faria de gratis, i a més la universitat tampoc li reconeixeria al professor aquesta activitat. Per tant, és un problema que sí, però que és un problema no fàcil de resoldre. M'entens? Perquè l'alumne diu, jo ara per què he d'anar a fer xerrades en públic, ja ho faré després, quan acabi la carrera o el grau. I el professor diu, jo ara per què he d'anar a fer exposicions científiques en públic en anglès si això no està a mi no m'ho comptaran al meu pla docent i a més vaig fins d'aquí d'hores. Llavors, la bona voluntat hi és, però clar, no podem basar una millora universitària amb la bona voluntat del personal. Està clar que els incentius mouen a nivell de com es valoren, quins són els indicadors que et mesuren per avançar i per tenir... Només per contestar, primer gràcies per la invitació, encantat. I el segon tema és que quan parlàvem del treball final de grau, jo sempre he pensat que soc descendent de l'Autònoma, amb la quantitat de facultats que hi ha aquí, doncs si pots fer un treball teòric perquè no tens diners per fer-lo pràctic, però si aquell treball el fessis conjuntament amb un de periodisme, un de, no sé, d'econòmiques, i els quatre fessin un projecte final de grau que toqués les diferents... Segur que seria molt enriquidor, segur. I no es necessiten, a part d'organització, entenc, sota la meva ignorància, que no estic en la gestió universitària, no requereixen precisament molts més recursos. Òbviament hi hauria d'haver un diàleg entre degans, entre facultats, etc., però qualsevol s'imagina que el repte que facis el teu treball final de grau i que et posis en un de periodisme, en un d'econòmiques i un de, jo què sé, de biotecnologia, a fer un projecte junts, ha de ser tan enriquidor que no crec que cap alumne s'escapés de l'oportunitat de poder-ho fer. I és un tema de coordinació, sempre complexa, però bueno, que a vegades petites solucions creatives, amb esforç, sempre ha d'haver l'esforç de qui ho lideri, etc., doncs pot ser una experiència molt enriquidora. I des del sector ocupacional, quan t'expliquessin que han fet un treball final de grau treballant amb altres cervells, perquè el que jo sempre dic és que el que hem de sortir és de l'estructura del nostre cervell, que tots els nostres companys de classe tenen la mateixa estructura. Doncs, si estic treballant amb un d'econòmiques i un de periodisme, per posar un exemple, segur que aprendrem maneres diferents de pensar i segur que treballant junts ens enriquirem, que és la base, i això genera més empleabilitat, perquè una de les coses que busquem nosaltres és la capacitat, no només la multidisciplinaritat individual, sinó la capacitat de treballar en equips multidisciplinaris, que és una altra història diferent. I això és una mena d'endogàmia que quan un surt al mercat laboral se n'adona que aquesta endogàmia desapareix i moltes vegades els costa molt interaccionar amb altres maneres de pensar. Llavors, crec que serien... Gracias.
Sí, yo creo que si recapitulamos un poquito este debate, yo diría que todas las intervenciones del público y parte la de Barbé también, rigidez en el sistema desde mi punto de vista. O sea, todas estas propuestas a estos retos, ¿no?, de futuro en la formación que implican de alguna forma creatividad, inspiración, motivación, en fin, todo este tipo de cosas, requiere grados de libertad. ¿Tiene grados de libertad el sistema para que el profesorado, que está perfectamente capacitado, pueda implementar esto? Yo creo que la respuesta es un no rotundo. Yo vuelvo a mirar a las agencias, entre otras cosas. Aquí hay dos factores clave. Uno de ellos es la insuficiente financiación y, por ejemplo, y lo ha dicho Barbé, muchas de las competencias que se podrían trasladar aquí en la universidad a los estudiantes requerirían grupos más reducidos. Eso no tiene nada que ver con las agencias de cualificación, pero es un tema también estructural que incide en el sistema. Pero luego las agencias, que no tengo yo muy clara cuál es su filosofía, yo entiendo que además de garantizar la operatividad del sistema educativo, tienen dentro de sus objetivos la calidad del sistema. Pero desde mi punto de vista hay un error conceptual y filosófico grave. Las agencias de calidad controlan el desempeño de la función académica, pero no la calidad de la función académica. Yo estoy absolutamente controlado en si voy a clase, si hago, si dejo de hacer, si el estudiante tiene con tiempo el examen, no sé qué, si se han matriculado, si han transcurrido tantos días y no sé cuántos. O sea, está todo absolutamente regulado y se genera toda una dinámica de rigidez y de exceso burocrático, en mi opinión, que es contraproducente. No quiero extenderme, pero, por ejemplo, en esta misma universidad estuvo a punto de aprobarse, ahora, en estos 5 últimos años, hemos visto como las... ¿cómo se dice? Las paranormales, no, las paraciencias, perdón, las iniciativas sobre paraciencias, homeopatía, acupuntura, etcétera, etcétera. Estando yo de director de departamento, creo que coincidí con Barbé, estuvo a punto de aprobarse aquí en esta universidad estudios de posgrado de paraciencias, porque habían pasado todos los trámites y todos los controles habidos y por haber de calidad de la universidad, pero que son de desempeño, de control, tiene la memoria hecha y hay prácticas en la empresa, etcétera, etcétera, pero no realmente del contenido. Gràcies. Jo el que volia comentar és diverses coses. Comencem per el Sergi, perquè ha començat amb un denominador comú i m'ha fet gràcia perquè són aquelles coses que sota un denominador comú acaben divergint completament en el següent sentit. Tu has dit que havies estudiat medicina i que havies trobat que, clar, t'havien format com a metge, com a investigador probablement o no. No, em van formar per passar un examen. Per passar un examen, tens tota la raó. Doncs bé, jo, diguéssim, també vaig estudiar medicina i aleshores pensava que s'esperava de mi una excel·lència en la recerca, en la docència, i ja està. I aleshores, diguéssim, com vaig fer medicina i volia fer recerca i volia dedicar-me a la docència, doncs me'n vaig anar al Canadà. Aleshores vaig fer la part de l'especialització d'alguna manera, la formació durant 4 anys en genètica molecular i em sembla que deia el Jordi que encara no s'ha implementat aquí. Per tant, he estat 40 anys intentant fer el que pugui, el que pogués sense poder mai, diguéssim, tindre la il·lusió d'explicar genètica molecular i de treballar molt més del que permet el sistema en recerca. Perquè una de les coses que m'ha ensenyat l'edat és que actualment un dels errors és que no se forma en excel·lència professional, però se valora més la formació gestora. És a dir, no tens res a fer en aquest sistema si no ets un bon gestor. Hi ha molts bons gestors que arriben molt més lluny que bons professionals. Això seria el final de la història, de la terrible història que tenim.
Aleshores, crec que sàpiga la gent jove que la importància que, com tu deies, té la gestió. Perquè sense gestió ja pots tindre qualitat i excel·lència. Ningú te troba. Per tant, és un mateix que t'ha d'anar a buscar. No te vindran a buscar perquè siguis millor. Altres països jo pensava que això seria una bona idea, no? Que una empresa anés a buscar la gent, perquè la gent que sap no sap que sap. És a dir, el que sí que sap és que vol un lloc de treball o que vol, diguéssim, una posició. Això ho sabem tots, a l'escala així, però no ho sabem fer tots, perquè crec que tindria que haver com un equilibri. És molt vergonyós que la teva realitat, diguéssim, no pugui arribar més enllà, vull dir, que hi hagi persones que arribin per la forma, no per el contingut. Això m'enrotllaria massa i volia també dir una altra cosa. Vull dir, el més important, i estic molt d'acord amb això, és això, ens falta llibertat i sobretot implementar. Sí. No, jo voldria, clar, és que el problema és que més que preguntes tinc comentaris perquè veig que no hi ha respostes. És a dir, que tenim falta de respostes. Falta, per exemple, això és una taula rodona. Jo no la veig, És a dir, a veure, que sí, però que hi ha com encara falta la transversalitat. Jo parlo molt més, no em puc comunicar amb la gent del meu estament, m'és molt difícil, ja no diguem els gestors, degans, rectors i vicerectors, m'és molt difícil la comunicació, però sí que comunico molt amb els estudiants. I aleshores aquesta comunicació amb els estudiants, vull dir, és curiós perquè els estudiants que fan el treball de fi de grau, que ja estan al final de Medicina, me comenten que la Facultat de Medicina per ells és una fàbrica, que no hi ha, no s'ha fomentat, no s'ha implementat res del que nosaltres fa 40 anys volíem implementar. Vull dir, ho intentem a nivell personal, però no com a institució, no sé, algú deia, no hi ha cap compromís. Compromís, la institució no es compromet, simplement dia que passa. També volia, respecte simplement una imatge, comentar una imatge per una curiositat. La imatge que ens ha posat el Néstor sobre l'ensenyament a l'edat mitja, jo diria que ha perdut fins color. Ara tenim no els 15 o 20 estudiants, sinó tenim 80 o 200 i alguna de color però menys. O sigui que ens ho tindríem que fer mirar. Gràcies. Sisplau. Ell està davant. Hola, el meu nom és Francesc Sabrià, soc el vicedegà de Qualitat, Innovació i Professionalització de la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona. Gràcies per haver organitzat aquesta jornada. Em sembla molt interessant totes aquestes enquestes i suposo que la idea és que les enquestes ens donen un diagnòstic i la nostra tasca és analitzar-les i trobar solucions. Llavors, en aquest sentit, l'enquesta que avui ens heu presentat, amb altres que s'han fet abans, quan preguntem als egressats i també als ocupadors, les mancances que trobem a banda i banda són molt semblants. Aquesta capacitat de treball en equip, treball autònom, creativitat, emprenedoria, que suposo que són les que nosaltres ara i vosaltres, com a ocupadors, esteu interessats en fomentar. Llavors, la qüestió és com ho fem. Llavors, jo penso que les eines les tenim en certa manera, perquè jo no sé la Universitat Autònoma, però les competències transversals generals de tots els graus de la Universitat de Barcelona són 6. I una és treball en equip, l'altra és capacitat comunicativa, l'altra és capacitat de creativitat i emprenedora, sostenibilitat, capacitat d'aprenentatge i compromís ètic. Si ens creiem Bolònia, els nostres alumnes haurien de sortir dels graus amb aquestes competències adquirides. No estaríem aquí ara discutint, hòstia, jo sóc un graduat, un llicenciat, i no m'han donat la capacitat emprenedora. No m'han donat una capacitat de treball en equip. Perquè en teoria les hauríem de donar. El problema és com les donem, perquè ara queden molt maques en els plans docents dels graus, de les assignatures. Quin problema té? Com s'avaluen aquestes competències? Les estem avaluant? No, estem donant les competències específiques, el coneixement. És el que avaluem dels nostres estudiants, si saben l'enzim que catalitza aquesta reacció. Això valorem més. Estic parlant en general, fent aquí un diagnòstic de facultats, assignatures, segurament hi ha assignatures que s'ho creuen
en moltes facultats i que si el seu pla docent diuen que promouen el treball en equip o la capacitat d'aprenentatge, doncs tindrà una manera d'avaluar-la, però en general jo no veig que s'estigui avaluant. Per tant, com ho podem fer? Llavors, lligant una miqueta amb el que havia dit el Néstor Torres, jo penso que sí, que hem de canviar la metodologia docent, perquè hi ha moltes metodologies docents més actives on posen l'estudiant com a protagonista de l'aula, com a actiu, que sí que poden fomentar aquestes competències i sobretot que ells siguin conscients de que estan adquirint les competències, perquè moltes vegades dius, hosti, com pots dir que tu no has adquirit la competència de treballar en equip després de 4 anys a la facultat si has fet 25 treballs de treball en equip en 25 assignatures diferents? Per què no són conscients? Perquè no se'ls ha avaluat? Perquè pensen que ningú els ha dit si ho han fet bé o malament? De la mateixa manera, no? Vull dir que, per exemple, els estudiants en aquesta enquesta es queixen de que coses a millorar, el treball autònom. 42,5% dels estudiants es queixen de que no tenen, que millorarien el treball autònom. Un crèdit ECTS de Bolònia implica unes hores presencials i un treball autònom. Ens estem creient això, tant estudiants com professors? Els estem demanant als nostres alumnes que a part de venir una hora a classe, després estiguin una hora fent un treball autònom? Estem utilitzant metodologies docents que fomentin aquest treball autònom? És veritat tot el que dieu, hi ha molta rigidesa, hi ha pocs recursos econòmics, la feina del professor que voluntàriament fa innovació docent no és reconeguda, i aquí sí que podríem demanar a la universitat que reconegués totes aquestes coses, aquest esforç. Però jo penso que arriba el moment d'agafar el problema de manera global, no confiar en solucions individuals de professors i que les universitats tinguin un pla estratègic que diguin d'aquí 5 anys o d'aquí 10 anys m'és igual, canviarem la metodologia docent o anirem cap a aquesta línia, cap a l'altra, per fomentar realment aquestes competències que són les que després necessitaran els nostres estudiants. Com heu dit moltes vegades aquí, i penseu molts de vosaltres, arriba un moment en què transmetre coneixements i només coneixements no serveix per res, perquè els coneixements es poden trobar en qualsevol moment de manera molt fàcil. El que és important és que nosaltres ensenyem als nostres estudiants a saber on buscar els coneixements o la informació, saber destriar-la i saber aplicar-la en el context professional que es trobaran. Perquè de vegades estem parlant aquí de feines que igual no existeixen ara, els estem formant per fer una feina que potser no s'ha creat encara. Llavors, una miqueta que fem una reflexió en aquest sentit, que jo penso que eines tenim, les hem de creure, i també demanar a les universitats que ajudin a implementar tots aquests recursos. Moltes gràcies. President de l'ACU. Moltes gràcies, Montse. A veure, s'han dit moltes coses sobre l'agència, una mica també tractant de contestar, però posant en perspectiva. Només fa 10 anys al nostre país, i molts us en recordeu, hi havia per a totes les universitats un catàleg de titulacions, hi havia 120 titulacions més o menys, no se'n podia fer d'altra. I cada titulació tenia unes assignatures troncals que s'havien de fer, com deia aquí, el govern. Això era una qüestió del Ministeri. Això fa 10 anys, ja ens hem oblidat, però venim d'aquella situació. Una situació en la qual la concepció de l'administració jo crec que era desconfiança respecte al que podien fer les universitats, que moltes vegades ha estat així, desconfiança a priori, per tant, moltes regulacions al principi, tu només pots fer aquest títol, l'has de fer amb aquests continguts, etc. I nul control a posteriori. A posteriori mai va haver cap control. Tu una vegada has començat, pots fer el que vulguis. Estem transitant, i Bologna d'alguna manera forma part d'aquest procés, estem transitant cap al contrari, que sembla més raonable. Confiança a priori i accountability a posteriori. Sembla més raonable això, no? Confiança a priori, vosaltres proposeu que sou les universitats i sabeu com s'han de fer les coses, però sereu avaluades. I aquí és on entren les agències. Les agències entren
perquè ara, si volem demanar responsabilitat a posteriori i controlar la qualitat del que es fa i que allò que es fa és allò que es va dir que es faria, i les agències tenen aquesta funció. Fonamentalment tenen aquesta funció. Jo ho sento, no sóc capaç de veure i donaré resposta a algunes coses de les que heu dit, que l'agència introdueixi una major inflexibilitat. Després posaré alguna excepció en això, però una major inflexibilitat i més obstacles. Per exemple, l'agència no té res a veure en les assignatures optatives. Hem aprovat sempre totes les assignatures optatives que es vulgui. La universitat pot posar les assignatures optatives que vulgui, pot fer el pla, el transversal que vulgui, pot fer el que vulgui. L'agència en això no es posa, en absolut. No té res a dir sobre això. És només sobre la qualitat. Això, si són criteris, són de la universitat, no de l'agència. No, perquè cadascú... L'agència és oberta totalment en això. El que passa que jo crec que hi ha una tensió que hi ha al sistema i que es nota en els títols que hem aprovat, una tensió que no hem resolt, que és una tensió com un sistema molt generalista, que alguns tenen, de college a l'americana, diguéssim, i aquí tenim Global Studies, per exemple, diversos títols de Global Studies, però tenim també la tentació de l'especialització màxima i tenim titulacions de videojocs de grau en aquest moment. És a dir, de videojocs a Global Studies. Això mostra que el nostre mapa és una mica inestable. Que no hem resolt. No, a mi em sembla malament, perquè he dit confiança a priori, però vull dir el que estem oferint no ho hem resolt, en el sentit que o bé tu tens un model de college, no? I llavors és obert, i si un vol saber molt de videojocs ja li deixaran fer també al college, però és més obert, o tens l'altre model. I aquí no hem decidit això. Però potser és una qüestió de temps, Però per tant, rigideses d'aquestes no n'hi ha. Tampoc n'hi ha respecte al que han de fer els professors. És veritat que els professors, jo també ho soc, cada vegada estem més amenaçats per la burocràcia, no? I això és veritat. Però la burocràcia que introdueix l'agència respecte als professors és la mínima possible. La mínima possible, i nosaltres no tenim res a veure amb les normes aquestes que fan que els professors destinin tantes hores com tots destinem algunes coses que ens demana la universitat. No, què és el que fa l'agència? Em preguntàveu la qualitat. La qualitat no només el que fa la realització del programa, sinó la qualitat. Doncs sí, hi ha alguns indicadors. El que fa l'agència en les titulacions són dues coses, no? Verifica els títols abans de posar-se en marxa i els acredita després. El més important és acreditar-los, el més important és l'acreditació. I l'acreditació tracta d'extreure alguns elements que posin de manifest la qualitat del títol. I és en això en el que posem l'accent, la qualitat. Per això inclús, que això va ser una cosa que vam decidir nosaltres, l'ACU, inclús l'ACU va posar una cosa que ha funcionat i l'Autònoma ho té a moltes titulacions, que és l'acreditació amb excel·lència, per a mostrar que és més qualitat encara. I això ha funcionat, perquè si només és l'acreditació, doncs la Facultat de Biociències de l'Autònoma és obvi que li seran acreditats els títols, que ho porta fent molt temps i ho fa sobradament. Si tu poses algun incentiu més, potser la gent es mou per a fer-ho millor. I la nostra participació com a agència, i per això fem aquestes coses, és aquesta, és contribuir a que entre tots pensem si aquí caldria més títols transversals, si caldria dobles titulacions, si caldria, per exemple, això, l'Autònoma té minors, no? Minor en igualtat de gènere. Pot tenir un minor en emprenedoria, que seria per a tots. Pot tenir un minor en management. Això no està prohibit en absolut. Per tant, és qüestió de fer-ho, diguéssim. Aquestes coses, precisament aquestes jornades serveixen per això. L'agència té aquesta funció que he dit en les titulacions, té la funció d'acreditar el professorat, que és la més antipàtica i que sempre us enfada a tots, i té una altra funció que no és exactament encomanat fer alguna cosa, però que jo considero clau, que és aquesta funció de generar un espai de debat per veure com millorem els diversos àmbits. I això és el que fem. Això és precisament el que fem. Aquesta funció de back office, que l'agència que està una mica és l'única institució realment, a banda del govern, òbviament, realment de tot el sistema, de totes les universitats, té aquesta capacitat
de veure-ho. I nosaltres estem molt preocupats per això, creiem molt en això. Creiem que aquesta funció de generar un espai de debat on ens escoltem tots i veiem com ho hem de fer millor, introduint aquestes opcions, és una bona cosa. Però no imagino, dic només una última culpa. Hi ha alguna cosa en què les agències som no creadores, però sí portadores d'alguna rigidesa, que és que el decret que regula algunes coses és molt rígid. I nosaltres això no ho podem evitar. Per exemple, la presidenta Montse deia, i això és veritat, deia, bueno, màsters professionals. Bé, la regulació dels màsters no fa cap excepció i diu, si no ho tinc mal entès, que el 70% de les matèries han de ser impartides per doctors. 70% per doctors. Bueno, això per a alguns màsters professionals no és bona idea, perquè si tu vols que doni un màster professionalització de periodisme, per dir una cosa simple, pues que sigui doctor no és tan important. L'important és que sigui un periodista amb molta experiència. Aquí hauríem d'introduir flexibilitat. Ho hem demanat moltes vegades, això, però això no està a la nostra mà i llavors el que hem de fer és posar-hi imaginació, posar doctors que coordinen matèries, coses així. Hi ha maneres de vèncer això, si som imaginatius hi ha maneres de vèncer aquestes coses. I una última, l'ACU mai no ha aprovat ni aprovarà, no té res a veure en això, ni aprovarà mentre estem el director que hi ha i jo de president, cap titulació en paraciències. Podeu estar tranquils en això. Això no passarà, encara que ell és un enginyer i jo un jurista, no ho farem això, perquè som sensats i tenim les idees clares i no hi haurà, mentre nosaltres hi siguem, cap titulació verificada a l'agència en paraciències. Ho asseguro. He dicho que muchas veces el control de calidad es procedimental y puede dejar colarse cosas inverosímiles. Bueno, a nosotros esta no se nos colará. Esto es lo que quiero decir. Molt bé, gràcies. Una pregunta més que està allà darrere i tanquem perquè ja són les dues. Bé, jo només volia dir que m'hagués agradat poder vindre a tota la xerrada perquè m'ha semblat molt interessant quan he pogut estar aquí. No he pogut perquè tenia classe, però jo el que trobo a faltar són estudiants. Perquè és que, no sé, jo entenc que és difícil que vinguin estudiants. Jo entenc que som un target difícil de cridar l'atenció en aquest aspecte, però és que és a qui ens afecta i és a qui veiem els defectes del sistema més en primera persona, els que vivim i els que haurem de viure el que s'està explicant aquí i els que estaria bé saber el que s'està explicant aquí. Jo, per exemple, m'imagino que si tota aquesta xerrada i tota la taula rodona, tot el que hem fet aquí, es pogués penjar a l'internet, en un lloc en què els estudiants accedeixin fàcilment, ho puguin veure, perquè penjar hi ha moltes coses penjades, però jo a vegades he buscat coses d'ACU, de qualsevol cosa, i és difícil, has de fer un camí i has de saber què estàs buscant. Llavors, la cosa és que als estudiants és important que els donem les coses fàcil, perquè quan ho tenen fàcil, després és quan s'implicaran. Perquè és molt difícil entrar en el món aquest de saber què està passant i què no està passant, perquè quan estàs en el grau, jo me'n recordo en el grau i jo només estava pensant en aprovar, en estudiar, en treure-me'l. I aquests temes, el tema d'informar de les possibles sortides professionals, aquests temes tu no estàs pensant-hi en primer de grau. Però és que si comences a pensar-hi a primer de grau, potser pensaràs, bueno, doncs invertiré més temps en això, aniré a fer el que dèiem que hi ha cursos per millorar en certs aspectes, perquè potser la universitat ens dona algunes coses que després et faran falta pel futur. Llavors jo crec que el fet d'informar els estudiants des del principi, o sigui, hi ha estudiants que arriben a escoltar aquestes coses molt importants des del meu punt de vista ja quan estan a tercer, quart de carrera. O sigui, és com que ja t'ha passat el poder incidir. M'explico? I jo crec que els estudiants poden ajudar molt a canviar les coses. Crec que és un molt bon suggeriment. Per què creus que no n'hi ha més? Perquè no se n'ha assabentat? O per... Per tant... Que no se n'ha assabentat. I segon, que avui és un divendres, també. És que aquí ha d'haver-hi de les dues bandes, entens? Una mica de... També hi ha la selecció natural que arriben els que com tu teniu interès. Tampoc és un tema, entens? Vull dir...
Jo també he arribat aquí perquè altres estudiants m'han putxat una mica, però no perquè jo ho hagi vist a la web. Ah, mira, hi haurà això? No. Jo he vingut aquí perquè vaig començar a la Junta, perquè sí, per provar, per veure què hi havia allà. Després vaig ajuntar uns estudiants que sí que estaven implicats i llavors... D'acord. Però no perquè m'hagin vist jo en un lloc i això. Jo tinc entès que per aquestes jornades se'ls va demanar a l'ACU si estaven obertes... No diré cap cosa dolenta, tranquil. Ep, alto! Ja ha sortit? No, vull dir que... I jo entenc que l'ACU en aquell moment va pensar que molta de la informació que es diria estava molt adreçada als docents i a la gent, els gestors acadèmics i els professors. I va dir que millor que no. Però que una altra cosa, m'ha dit que... Jo crec que és així. Si estic errat, demano perdó. Endavant. Tot i així, també veig que avui, durant totes les converses que hi ha hagut, totes les presentacions que hi ha hagut, s'ha posat sobre la taula que la presència dels estudiants hagués estat molt important, perquè és un element molt important per la revolució o per l'evolució que hem de fer com a universitat. I agafo el guà. Jo soc el vicedegà d'Ordenació Acadèmica i Qualitat de la Facultat de Biociències. Intentarem penjar això en el Moodle d'alguna forma, amb algun link de la facultat. Espera't, intentarem fomentar un fòrum perquè la gent ho vegi, intentarem potenciar que la gent participi, però també jo soc conscient, i la vicedegana i jo som conscients que tu demanes que la gent vingui a escoltar una conferència que vindrà el senyor a fer-la i pot ser que vinguin 5 alumnes. Ja, però com a facultat quedes molt malament, se't cau la vergonya, per dir-ho d'una forma, perquè mobilitzes molts esforços per una presència molt minsa. Els estudiants també han de fer un esforç ells de voler-se implicar. Moltes gràcies. Bé, jo crec que amb 45 minuts de retard, alguns acumulats a través de les sessions, acabem la jornada d'avui. Crec que el president i el director de l'ACU pujaran a fer la cloenda. Moltes gràcies a tots. I des dels que estem a la taula crec que puc parlar per tots. Tot el que puguem fer, encantats.